Benvinguts, benvingudes, lletraferits i lletraferides. Avui us porto un vídeo en què us parlaré sobre un autor anomenat Salvador Espriu. Com molts de vosaltres sabeu, jo estic estudiant Filologia Catalana a la URB i ara en una assignatura anomenada Literatura Contemporània ens han fet escollir entre uns quants llibres que tractessin temes relacionats amb l'exili català. I jo he triat un llibre d'aquest escriptor anomenat Primera Història d'Ester. No obstant això, en aquest vídeo no ens centrarem en una obra en concret, en un llibre específic, sinó que parlarem una mica del que seria la vida general d'aquest escriptor. I res, abans d'entrar en matèria us volia recordar que si subscriviu al canal, si em regaleu un m'agrada i si compartiu aquest vídeo amb els vostres amics m'ajudareu moltíssim a seguir escampant el català en aquesta plataforma. Doncs bé, comencem pel principi i primer de tot s'ha de dir que Salvador Espriu va néixer l'any 1913 a Santa Coloma de Farners i va morir l'any 1985 a Barcelona. Com us acabo de comentar, va néixer a Santa Coloma de Farners, però al cap de 2 anys se'n van anar cap a Barcelona. I a més, cal comentar que Arenys de Mar serà una població molt important pel poeta, perquè hi passaven algunes temporades. Malauradament, la mort va entrar de seguida per la porta de la seva casa i una de les seves germanes va morir a causa del xarampió i ell mateix també va estar per aquesta causa malalt durant 3 anys al llit, convalescent. Oh, que cansat estic de la meva covarda vella, tan salvatge terra, i com m'agradaria d'allunyar-me'n nord enllà. Moltes vegades el que fa un escriptor o una persona quan està malalt al llit és aprofitar el temps que té per llegir, aprofitar el temps que té per aprendre a tocar un instrument, és a dir, moltes vegades aquestes èpoques de malaltia serveixen a personalitats que després han sigut importants en el món de la literatura o en qualsevol aspecte, en qualsevol ram, per aprofundir en els seus coneixements. I tampoc és una cosa estranya, perquè abans, en aquella època, a principis del segle XX, què feies? Vull dir, si havies d'estar al llit sense poder-te moure o per casa, no hi havia Playstations, no hi havia mòbils, no hi havia tota aquesta tecnologia que tenim avui en dia, sinó que la gent s'havia d'entretenir o bé tocant un instrument, o llegint un llibre, o jugant a cartes, o fent qualsevol altra activitat. Per tant, es pot afirmar que la seva malaltia li va ajudar a despertar després aquesta vocació literària. I fixeu-vos si es va despertar ràpid aquesta vocació, que només amb 15 anys va publicar el seu primer llibre en castellà, anomenat Israel. Va excel·lir amb els seus estudis i va entrar a la Universitat de Barcelona a estudiar Dret i Història Antiga. A més, va publicar 2 novel·les anomenades Doctor Rip i Laia, amb les quals es va apartar dels corrents noucentistes i va demostrar ja aquesta capacitat de creació i aquest enginy a l'hora d'escriure. Malgrat que la mort es va emportar la seva germana massa aviat, Salvador Espriu estava il·lusionat pel que fa als estudis. I de fet va fer un viatge amb la gent de la universitat a l'Orient, que després li va servir per enriquir les seves novel·les amb referències culturals d'aquella zona. És cert que era una època de preguerra i per tant hi havia tota aquesta tensió social, però l'ambient universitari, l'ambient intel·lectual, era un ambient molt agradable per al poeta, per a l'escriptor, i va conèixer figures tan importants com Ferran Soldevila, Bartomeu Rosselló Porcel o Carles Riba. Va tornar a demostrar la seva qualitat literària quan el 1934 va publicar Aspectes i l'any 1935 va publicar Ariadna al laberint grotesc. Malgrat tot, la Guerra Civil Espanyola li va estroncar els plans i va haver d'anar a lluitar al front per defensar la república. És curiós, un dia ho comentàvem a classe de literatura al batxillerat, estudiant el siglo de oro espanyol. Ens vam fixar en una cosa, que aquella gent havia tingut molt bona educació, però que havia tingut una vida molt fotuda, una vida molt complicada. I llavors se'ns va acudir que potser aquestes 2 circumstàncies eren necessàries o eren una situació ideal, malgrat que sigui dura, per crear bons escriptors. És a dir, has de tenir la facilitat, evidentment, però si tens bona educació que t'ajudarà a augmentar aquesta facilitat i tens, a més, una vida dolorosa que t'empenyarà a escriure, doncs llavors és quan apareixen els genis de la literatura. I sí, Salvador Espriu va tindre bona educació i també va tindre una vida fotuda, una vida complicada. Després de la Guerra Civil Espanyola, Salvador Espriu va haver de treballar com a advocat en una notaria. El seu pare, a més, s'havia mort i per tant va ser una època complicada per ell. A més, ens hem d'imaginar el context. Europa estava bastant feta puré a causa de la Segona Guerra Mundial i a Espanya, doncs, el que passava era que la cultura catalana havia estat totalment abolida i per tant va ser una època coneguda com l'exili interior del poeta, perquè va ser una època totalment dolorosa. No obstant això, no abandona mai el conreu de la literatura i per aquesta raó l'any 1939 va escriure una obra anomenada Antígona, amb la qual tracta el tema de la Guerra Civil Espanyola de manera indirecta, fixant-se en una tragèdia que va passar a l'antiga Grècia, però ell realment parlava del que estava passant en aquella època a Espanya. També és important dir que Bartomeu Rosselló Porcel havia mort
uns anys abans, i per tant aquesta obra Antígona vol reflectir el dolor que sentia el poeta, i també pretén denunciar l'absurd de les guerres fratricides, de les guerres entre germans. En aquesta època també apareixen obres com Primera història d'Ester o Cementiri de Cinera, i per tant comencen totes aquestes referències al món fantàstic de Cinera, que és un anagrama d'Arenys de Mar, o sigui, fixant-se o basant-se en la població on passaven temporades, en aquesta població que tant li agradava, va crear aquest món fantasiós, aquest món literari que després apareix en diverses històries que va escriure. En aquestes obres tracta la devastació que crea la guerra i a més ho tracta d'una manera que també implica aquest patiment com a individu i aquest patiment col·lectiu de tots els catalans i de totes les persones que van patir la Guerra Civil Espanyola. Després també va escriure les obres Les cançons d'Ariadna, El caminant i el mur, Les hores i Mr. Ted i El final i el laberint. La censura franquista no era tan dura amb la poesia, se'ls escapaven més coses i per tant va sortir un poemari anomenat La pell de brau que va esdevindre un símbol de la resistència cultural catalana davant d'aquest règim totalitari. D'altra banda, cal destacar que les musicacions que va fer Raimon de les obres d'Espriu van ajudar a popularitzar el poeta. La llum del sol llevant pel guia pels quiets camins del fum. No deixi res per caminar. Quan va començar a ser popular, molt a desgrat seu, es va convertir en un símbol de la resistència cultural catalana i per tant va ser un referent per moltes persones, per molts escriptors que després van continuar lluitant i van continuar esforçant-se perquè la cultura catalana no morís. El van proposar com a candidat al Premi Nobel, que hauria arribat a l'Acadèmia Sueca si hi hagués hagut una situació normal. És a dir, cap català ha pogut arribar a l'Acadèmia Sueca i tots ja podem sospitar per què. Hi ha un estat, o en aquell cas hi havia un règim, ara encara hi ha un estat que no és gaire amic de les lletres catalanes. Malgrat tot, va rebre bastants reconeixements i premis, que ara ho deixaré per aquí dalt. Aquí us he posat els més importants, però ja us dic que va ser un personatge molt substancial per la cultura catalana. Espriu era una persona que cuidava molt la seva obra, i per tant va passar els darrers anys de la seva vida revisant-la, a veure quines correccions en podia fer, a veure què podria millorar, i tot això doncs, és digne d'admirar. En conseqüència, aquesta pulcritud i tot aquest món literari que va crear el van convertir en un referent i en un personatge català molt important de l'últim quart de segle. Finalment, el 22 de febrer de 1985 va morir a Barcelona. Però, com no podia ser d'altra manera, és enterrat a Arenys de Mar, la seva mitificada Cinera, la seva ciutat, el seu poble idíl·lic, en el qual hi va ambientar la majoria de les seves obres d'una manera directa o indirecta. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort. Car sóc també molt covard i salvatge i estimo a més, amb un desesperat dolor, aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. I res, espero que us hagi agradat el vídeo, he posat les obres més importants, els moments de la seva vida clau. Si hagués posat totes les coses, haguéssim fet aquí un vídeo de 10 hores. Així que, espero que estigueu molt, però que molt bé, i que algun dia aneu a Cinera.